que avui mateix he escoltat a ma mare que li deia a Matia en part que ja les havia vistes al centre comercial i que avui me les comprava. Ai, tia, quina sort! Ta mare et compra sempre tot el que vols. Mira, i les sabatilles que tant t'agraden, què te pareix si esperem a les rebaixes? Què? A unes més barates. Com? Una altra marca? Sí, dona. Mira, anava a proposar-te un viatge, saps? Però si passes, fins una altra. Escolta, tu ets feliç veient com patisc? Però quin mal t'he fet jo? Dona, ja se les he dit que esperem un poc. Ah, clar. Per a tu és molt fàcil dir-ho. No serà tu a qui miren i s'enriguen. Un viatge a on? A Amèrica! Crec que m'he perdut. No, m'he perdut. I estic buscant l'avió i el pilot i a Matia en part. Que divertit! I bé? Molt bé, gràcies. I tu? Molt bé, gràcies. Doncs aleshores... Que bé! Molt bé. Molt bé, amics. L'enhorabona. Avui és un dia històric. Avui serà recordat per generacions venideres. Un dia gloriós per a la pàtria. Recordeu la data d'avui. 10 d'octubre de 1980. La nostra primera ofensiva de terra arrasada sobre Morazán ha sigut tot un èxit. Perdone, què està passant? Com que què està passant? Avui és un dia gloriós. Senyor guàrdia, és que crec que hi ha hagut un xicotet d'error. Si parla... Calla! Us hem de dir que no sou presoners. Esteu ací refugiats per la vostra seguretat. L'exèrcit revolucionari us proporcionarà des d'ara un treball i una vida digna per a tots. Esteu d'acord? Però si són unes màries! Tinc unes màries a les mans! Ei, i tu? I tu? I tu? Rosario. I tu? Tots tenim unes màries! On estic? Rosario, parla més baixet i posa't a treballar. Com vinga el guàrdia veuràs. Rosario? Però és que a mi no em diuen Rosario. Una botelleta? I per a què vull jo una botelleta? Cada vegada que sentes que res ni ningú no pot ajudar-te, hi veuràs un glopet. Vull agafar unes màries de la multinacional. Les vas a furtar? És que t'has tornat boja? Però si només hi queda una gota. Doncs aleshores només hi podràs veure una vegada. Vaja. Què tenim així? Un parell de rodamons que han entrat a furtar a la fàbrica? No, senyor. No, nosaltres no som rodamons. Som un parell de xiquetes normals i corrents que passejaven per ací. Mira, conec aquestes xiquetes des que eren menudes. I t'he dit de veritat que són incapaces de furtar res. Osmina, heu furtat alguna cosa?